Fronta, la mà ferma, l'esperit en brega solitària, la sang roja. El retro de les galopades de les bèsties s'acoplava al batec del pols de les tendes del colar. El seu mocador al coll, esfilagassat, i els pantalons apedaçats afrontaven el vent com ponien una seva figura, l'acompanyaven. Era ell. Abrigaven voluntat i poder. El poder de decidir, el poder de voler, tal com la cavalcada certificada, sempre avant, esqueixant-los un boig, abraçant-los els ulls. Thank you.
els carros aixaren a línia de mar i allí, arrenglerats, retent tribut als lleuts de la vela llatina, inclinada falagueramente cap a la proa, descarregaren les caixes de fusta o els formalets de llata plens de pansa, fruit dolç com la mel, parit per la suor i la recança de tot. Tot seguit, en ordenada processó, els lleuts s'arribaven al bergantí sobert per tal d'omplir-li la planxa, després que l'havien deshabitada del pesat llast, normalment sal, fusta o pedres. Algun rai de forma plana competia amb l'esbeltesa d'aquests lleuts de llet. Thank you.
Un esclafit sec havia foradat la calma de l'aire i ressonat contra les penyes del Castellar. Colau enlairava amunt en el moment que el cavall trencava mal i iniciava un trot desbocat. Tota la figura de Josep de la Tona flotant lleugerament de vello. Sobre el seu pols, al front, brollava un filet de sang vermella. De l'interior del barranc, confosos entre rams, tiges i canyes, una secció de canons de fusells, més de 15, bramaren i escamparen foc i estret. L'esquena de Colau clavillant es va retorcer bruscament. Els seus braços s'estiraven, s'enfuria el cavall, el cap del genet se sacsejava sense fre. Tota la corpulència del Colau de la Tona anà a esclafar-se al terra, d'on encara rebotava un tram més enllà, a parar sobre el fenoll a la vora del camí. Una boira de pols s'aixecà i envoltà el cos allargassat immòbil. Els ocells no sentien. A poc, el vent suau es restituïa diàfan.